Doncs estem al costat de dos monstres de la música, en Pep Sala, què tal? Hola, què tal, com estàs, Marc? Molt bé. I en Jonathan Roquelles, com estàs, Jonathan? Hi ha un embrió de monstre, encara. Sí, molt bé, molt bé. És un monstruito, petitó, petitó, petitó. Estem perquè Sau ha tornat, Sau 30 ara, ha tornat després de 24 anys amb un nou treball d'estudi, Mil i una nits i uns quants dies. I ja en teníem ganes. Hem hagut d'esperar una mica els fans de Sau, els que escoltàvem a Sau als 80 i als 90, hem hagut d'esperar una mica, Pep. Bé, man, és que Sau no, això no és Sau tampoc, yeah. Ho deixem clar, no? Malauradament, tot ens hauria agradat que s'hagués seguit, però ens va deixar el Carles, sí. El 99, aleshores doncs, no estava previst que tornéssim, ni que féssim res, el que passa que ens vam ajuntar una mica per fer... Ens vam ajuntar per fer una festeta per commemorar... O sigui, com feia 30 anys del primer concert de Sau, ens vam ajuntar tots els músics, tècnics, tots al mateix lloc, com vam fer el primer concert, i vam fer un concert igual amb les mateixes condicions, que érem 3 altaveus i 15 amics, perquè és el que va ser el primer concert, no? 15, què dius? 15, 50, jo què sé, o 100. Però hi va haver aquella màgia i jo vaig convidar el Jonathan, perquè ell estava en una banda de tribut de Sau, i va haver un... Hòstia, va ser molt maco, ens vam tornar a trobar... A més, ja, som molt col·legues entre nosaltres. I va haver aquella xispa i vam dir, hòstia, això ho hem de fer a l'engran, ho hem de fer en públic, un concert normal, diguem de veritat, i vam decidir fer-ho al Liceu perquè Sound no havíem actuat mai al Liceu. Mm-hmm. Clar, aquella època no es feien concerts de rock al Liceu. Aleshores, vam fer-ho, que passa que no estava disponible fins cap d'un any i pico, aleshores ens van proposar, la gent que se'n va entrar ens va proposar fer-ne algun i se'ns ha escapat una mica de les mans, la veritat sigui dita. Però vull dir que no estava previst, va ser una cosa sense voler, i com que en Jonathan estava en aquella festa, més que féssim un càsting, perquè és aquella pregunta que ens fan, m'adalanto sí. Les preguntes, eh? Vau fer un càsting, com ho vau escollir en Jonathan? Sí. Va ser per, vau posar un anunci o... Sí. No. Ho vam trobar al Tinder. Perquè... El Tindercat, que és el que està de moda ara, el Tindercat. Molt bé. Escolta, Jonathan, això, tenies una banda tribut de Sau, en quin moment vau muntar la banda? Per què vas trobar tu que, evidentment, un tribut de Sau era necessari, però en quin moment, no sé, tu eres molt seguidor de Sau, com, què vas sentir en aquell moment que tot es va acabar? Vas viure-ho, això, no? Sí, no sé l'edat que tens i, per tant, no sé si el 99 estaves viu ja. Estava viu. Recordo perfectament el que estava fent aquell 13 de febrer, no? I, de fet, la banda Tribut a Sau, hi ha molta gent que es pensa que la vaig muntar jo. Però no és el cas. Això, uns músics de Vallgorguina van muntar aquesta formació i algú els hi va dir, bueno, estaven buscant cantant, i algú els hi va dir, ostres, hi ha un nano que potser podria cantar les cançons i tal, si esteu buscant cantant, parleu amb ell. I llavors em van trucar... I vaig dir que sí, perquè Sau, jo sempre havia sigut molt seguidor, ho segueixo sent, encara a dia d'avui. I arran d'aquella banda, doncs vaig tornar a trobar-me amb el Pep, que ja ens coneixíem de fa molt de temps, i ens vam trobar, bàsicament, perquè en alguns concerts el vam convidar per venir a cantar alguns temes, i ens vam trobar allà, i va ser així com, doncs, espontàniament. Per tant, no hi haurà allò el problema de dir, hòstia, en Jonathan ara no se sabrà algunes cançons de Sau, perquè te les deu saber totes, fins i tot les més... Al revés. Ets tu ara que t'obrim? Nosaltres, la banda de nosaltres estem a ser... Ell ho sap tot de Sau, perquè era molt fan i aquestes coses i sap tot. Nosaltres ho hem oblidat, aleshores, quan fem una cançó nova, estic com ho fèiem això? I ell surt i ell diu, mira, fins al 93 ho vau fer d'aquesta manera, després vau afegir aquest tros al 94, però vau tornar a treure el 96 perquè vau fer allò altre. I ens quedem tot... Fan ràbia, saps? Un punt repel·lent, saps? Sí. Doncs la meva feina és això. Quedem meravellats, eh? Perquè nosaltres i jo li diem, això ho fèiem? És gairebé com tu amb els Beatles, no? Ell és un... Sí. Esclar, és que això passa, perquè el teu tu no li dones valor, ni... Esclar, jo que faig un disc i l'oblido, com qui diu, no, jo no es poso els uns de nou per primer cop i em poso a escoltar allò. No? Ni el diumenge a la tarda a casa, quan estic dinant a casa, dic, ara us cantaré. No ho vaig per tu, sí. No ho faig. No fas aquestes coses. Però sí que tu escoltes la música d'altra gent i de la gent que més t'agrada i clar, perquè vas descobrint coses i suposo que li devia passar el mateix amb Sau, no?
Hi havia alguna cançó de Sau que t'hagués marcat molt, que t'hagués agradat molt i que sempre la tocava en els tributs o com no, hi havia moltes, suposo, no? Home, hi ha una cançó que em va marcar molt, que és una que es diu Tu esperes tot de mi, sí. I em va marcar per una cosa negativa, no? Que és la primera que vaig escoltar després de la mort del Carles, i va ser com un cop aquí, i aquella cançó sempre està allà, no? I a part que em sembla una cançó increïble, sí. I la tocàvem amb el tribut, sí. I amb Sau 30, doncs, potser també la tocarem, ja veurem. A veure. Heu fet aquest nou treball, com ha estat tornar a juntar tota la banda, tornar això a la rutina dels no sé, d'anar a l'estudi, de preparar les cançons, com ho has viscut tot això? Deu haver estat emocionant, no?, tornar a sentir a Sau altre cop en vida. Sí, inclús els primers assajos que vam fer, flipàvem nosaltres mateixos perquè sonava molt Sau. O sigui, jo he seguit tocant amb coses que he fet, sí. Com a Pep Sala, he seguit tocant i fèiem alguna cançó de Sau, però fas amb altres músics i busques un altre gust, etc. Sí. Però quan arribàvem a l'estudi i diu, va, fem aquesta cançó, i que és el tren de mitjanit, i sonava Sau, i nosaltres flipàvem, que sona molt Sau, esclar, és que som nosaltres mateixos, amb la sonoritat, el Quim Benita amb la bateria, que sona d'aquella manera, el Pep Sánchez, el Ramon, el Josep... Sonava, i a més la veu del Jonathan... Sobretot quan cantem junts, agafa un timbre molt semblant al que teníem amb el Carles. Aleshores, això és, fa que tot plegat, clar, soni molt. I el retrobar-nos amb la gent, retrobar-nos amb ells, per exemple, amb en Ramon, jo he estat sempre més en contacte, i hem estat, de fet, hem seguit tocant junts, no? Però, per exemple, el Pep Sánchez, el Quim Benítez, doncs, que feia molt temps que no hem tornat a tocar junts des de l'època de Sau, doncs és molt gust, perquè són músics enormes, i a més són amics, són famílies, saps què vull dir? Ens havíem vist, allò, hosti, quan et trobes grans abraçades i petons i hosti, com et va tot, i etc. I estàs al dia de les seves vides i et truques. Però no havíem tornat a conviure allò dia a dia, i és fantàstic, perquè a més, esclar, és que portem molta carretera feta i plegats, molta història junta i hi ha molt carinyo. La paraula ja sé que no és catalana, però és que no m'agrada. Estimació és un altre rotllo. Sí, no, hi ha carinyo. Va, hi ha carinyo. Acabat amb U, es pot dir. Amb U, sí, eh? Amb U. Sí, hi ha molt carinyo entre la gent de la banda i això també es nota. I amb aquest nou disc, que dius no és ben bé Sau, perquè Sau 30 és una altra cosa diferent, què has volgut explicar? Has volgut retornar una mica, presentar cançons que la gent amb el so identifiqui una mica Sau tal com era als anys 90, als anys 80? O... No. Has volgut fer una cosa totalment diferent? O sigui, jo personalment, a l'hora de fer les cançons, la majoria de les cançons estan fetes durant la pandèmia i no estava previst que féssim el disc. És allò que fas una cançó i l'ensenyes, perquè estàvem en contacte, i estic content que he fet, i hòstia, que guai, m'entens? Però no era fet perquè, per fer un disc. Vull dir que tampoc no hi ha un concepte global. Hem recuperat una mica aquest concepte que hi havia abans de la música, que eren singles, no? Que es feia als anys 60, no? Que traien un single i després un altre, etc. No? I la sonoritat, doncs, perquè Sony Sound no has de fer gaire res. Perquè allò que et deia, la manera de tocar el Quim Benita, que és un home molt auster tocant la bateria, però té una sonoritat, té un so de bateria molt propi, el Pep Sánchez, el Ramon... En realitat, Sau era una banda que els músics no, tots són bastant austers tocant, no? Però tenen tots una personalitat molt gran i sobretot a nivell de so... Per exemple, el Quim jo sempre l'he dit que l'admiro molt perquè és dels pocs bateries que sents una gravació, dius... que el primer cop que ho sentis dius, hòstia, el que toca la bateria és en Quim, perquè costa molt identificar una bateria només per la manera de tocar, sí. I amb en Quim ho fas, no? I vull dir que no, sonar a nosaltres no ha estat difícil. Sí. El que passa que com que és un disc molt poc coherent estilísticament ni en la línia, hi ha cançons que expressament hem volgut allunyar-nos una mica de la nostra sonoritat, no? Mm-hmm. També, per exemple, en el cas de les bateries, el Jonathan n'ha gravat dues i el Carles Oliver també n'ha gravat dues més. Vull dir que hem combinat una miqueta, que també havia sigut el primer bateria Sau, Carles Oliver, no? Vull dir que també ens hem combinat i també hi ha altres sonoritats que, evidentment, a nivell de tothom opina i un d'ells, evidentment, és en Jonathan i ell aporta una visió de la música diferent a la que tenim nosaltres, molt més jove i per exemple, jo que sé, cançons... Ara, per posar un exemple, un dia em va ensenyar una mena de
les cançons perquè vingués l'estil d'una la sonoritat d'una història, i ja va sortir una cançó que es diu "Deixo el teu cos ballar". Dic, bueno, això t'ho faig un cap de setmana, i vaig fer aquesta cançó. Perquè una mica, ella em va una mica provocar i vaig dir, doncs va, accepto el repte, no? Ens provoqueu. Escolta, ens provoquem. Record, el Pep és un gran de la música del nostre país. Has comentat que el convidaves a vegades allà en els tributs. Com va ser la primera vegada, com va ser la teva primera impressió quan vas conèixer el Pep Sala? No sé, què recordes del dia que el vas conèixer? Perquè, vull dir, és un home que no deixa indiferent perquè sap tant de música i podies estar hores parlant amb ell, eh? Sí, home, va ser molt bona. De fet, quan el vaig conèixer va ser l'any 2002, finals del 2002, que jo tenia en aquell moment una banda que es deia Inèdits, era el meu primer grup. I que, bueno, havíem de gravar un disc i vam pensar, doncs, que el produís el Pep, i allà el vaig conèixer. I la veritat és que és una persona que no deixa indiferent per tot el coneixement de la música que té, i a més a vegades tan complexa, ara perquè ja, bueno, doncs ja d'allò, però al principi m'explicava tantes coses que no entenia res, saps? Perquè en sap tant que no entenc res, saps? Ara ja sí, saps? Ja entenc més el seu llenguatge, però clar, t'explica i la teoria i aquí i allà, i home, sí, és una persona que marca. Mira, Marc, han passat no sé quants anys i seguim, d'alguna manera, doncs estem junts un altre cop. I escolta, s'ha de tocar amb la banda original de Sau. Per tu, que eres seguidor de Sau, com ho estàs vivint, això? Home, doncs és un honor, sobretot. És un honor perquè, ara, per exemple, que el Pep parlava del Quim Benítez, jo indirectament del Quim Benítez he après a tocar moltes coses de la bateria. Jo, de fet, de professió soc bateria. El de cantant ho faig amb Sau 30, però jo de professió soc bateria. I alguns breaks que faig i que segueixo fent a dia d'avui i que segueixo tocant a dia d'avui són marca de la casa del Benítez. I quan els toco, em ve el cap, saps? Perquè jo, quan començava a tocar la bateria, una de les maneres que tenia d'aprendre a tocar era traient-me discos de grups que m'agradaven. I em treia, doncs, discos de Sau, em treia discos de tot, em treia tal, però com que la banda que m'agradava més era Sau, doncs el concert de mitjanit, el Junts de Nou, que més... Hòstia, i per mi és un honor poder compartir escenari amb tota aquesta gent, amb el Benítez, amb el Pep Sánchez, amb el Pep Sala, evidentment, amb tots, amb el Ramon, amb el Josep Lluís, i amb tota l'univers del que havia sigut Sau, no? I com ha estat el procés de gravació de totes aquestes cançons? Com ho has viscut tu, en primera persona, tota aquesta sensació de posar-te, dius, hòstia, farem un nou disc de Sau, encara que sigui Sau 30, però no deixa de ser que les cançons de Sau tornaran a sonar en directe, en concerts. Com ho has viscut tot això? Perquè també hi ha la pressió de dir, hòstia, molts seguidors potser et diuen, això no és Sau, perquè Sau sense el Carles Sabater... Vull dir, hi ha gent que és molt purista en aquest sentit, no? Com ho afrontes perquè no... Els hi donem la raó. Ja ho diem nosaltres, sí. O sigui, abans d'aconseguir-ho digués que això no és Sau, ja ho diem nosaltres. Ja ho dieu vosaltres, això està molt ben fet. Sí. Sí, és que és el que és. És que o sigui, sonaran cançons de Sau en els concerts, sí. Antigues, no? Vull dir. Exacte, però per això no ens diem Sau. L'error aquest és... I el Carles està present a cada concert, el mencionem sempre, i ho tenim molt present a les nostres vides, evidentment, no? Tu sempre l'has tingut molt present a les teves vides, perquè, clar, tota la vida, vull dir, tots aquells anys treballant amb ell, vull dir, és impossible no tenir-lo present, i a més a més... I evidentment que tot el que fem ho intentem fer amb el màxim de respecte. I la feina del Jonathan no és substituir el Carles, sinó és aportar la seva també visió i la seva manera de fer les coses, que és diferent que la que tenia el Carles també. Aleshores, és una altra manera, no? I jo també he de dir que quan algú, que això també a vegades passa, em diu, ens diu, ostres, a mi m'agradava més el Carles, jo també li dic, a mi també. També ho dic, això, perquè és que m'agrada més. A mi em va passar en un concert que vaig anar de l'Ax en Busto, que hi havia el Salva de cantant, el Salva Raceo de cantant, des del públic es anava cridant, que torni en Pemi, que torni en Pemi, volem en Pemi. Jo pensava, vull dir, això, per un cantant, vull dir, com t'ho prens, com ho vius, això, de ser, vull dir, em va semblar una falta de respecte, perquè, a veure, vull dir, que torni en Pemi, vull dir, va ser el Pemi també que va voler marxar, vull dir, que clar. Bueno, em sembla, sí, una falta de respecte, i a més, pel paper que en aquell moment tenia el Salva, no? Que en aquell cas, ell sí que estava de substitut del Pemi, amb la qual cosa això era un paper encara més complicat, i, bueno... Pues em sembla molt malament. Espero que no t'ho facin a tu. Home, si algú diu espero que torni el Carles, jo em preocuparé, perquè clar... Sí. No, si diuen això, malament. Et sauria... També, deixa'm dir, tregar una llança. I amb la gent té molt... la gent té molt gran molt ficar-se amb els problemes dels altres, sí. I ignora els seus problemes, no? Aleshores, però deixa'm des d'aquí dir que el Salva Racero és un tio extraordinari, sí.
i un gran cantant i un excel·lent professional i que nosaltres l'hem recolzat sempre. Igual que el Pemi, vull dir que és un home que va decidir canviar de vida i, home, és un tio extraordinari, i un gran cantant i un gran músic. Però és que no té res a veure, són etapes de la vida i ells, sí, ho van decidir i s'ha de respectar, no? D'aquella generació dels anys 80-90, de bandes de lo que era el rock en català, Sopa, que van tornar fa uns anys, Els Pets, que encara, de fet, avui han publicat nova cançó aquest divendres. Com veus el que hi havia llavors i com està ara el món de la música en català? Això et contestarà molt més bé, en Jonathan, perquè és el que està al dia. Tu no estàs al dia de la música actual? No. Jo visc a Mar de... Has desconnectat de la música actual o què? Bueno, sempre sol. O sigui, yeah. No sé com explicar-te. M'arriben coses i les escolto i m'agrada molt i jo què sé. Però no visc en aquest món, m'explico. Yeah. El Jonathan sí. En Jonathan... Sí, bueno, però jo... Sí, sempre em tira el marron a mi. És que és molt... És que, vaja, començat. Sí, sí. Doncs, a veure, a mi d'entrada t'he de dir que a mi em sembla fantàstic que gent com Sopa de Cabra, Els Pets, segueixin fent música, perquè estem en un país on ens agrada molt jubilar la gent. I que quan un grup fa uns anys que dura, ens agrada molt com treure'l del mapa, sí, no? I m'agrada molt, doncs, que aquesta gent segueixin fent música. I respecte a la música que hi ha actualment, doncs, evidentment, la música que es feia als anys 80 i 90, doncs... Hi ha hagut una evolució, no? A nivell sonor, a nivell de llonces. Crec que hi ha propostes molt interessants i propostes que són, bueno, que són molt, molt, molt guais i que algunes veuen de lo que va passar en aquells 80 i 90, també. I el concepte rock en català. Ara encara es conserva la paraula rock, per exemple, en festivals com el Canet Rock, que la Gemma Recoder van retornar, no?, de l'esperit dels anys 70, però després mires el cartell i de rock no hi ha res. Recoder va recudar. No. Molt bé, una abraçada, Gemma. Escolta, però que... A tot, Gemma. Sí, sí, que tu estàs bastant a l'ús de gas. Escolta, però que realment veus rock, però doncs no n'hi ha de rock sobre l'escenari. Per què això? Perquè aquesta... Ja, amb això les etiquetes ja mai m'han agradat, yeah, perquè això del rock jo encara no sé ben bé on comença el rock i acaba el pop i sí, comença el... No ho sé, jo aquestes etiquetes a mi no m'agraden mai. Jo crec que, ja, quan vam començar la meva generació, abans hi havia conegut la gent, els Laietanos i la nova cançó. La nova cançó... era un estil determinat, de cançons d'autors, amb una clara influència francesa, per dir-ho d'alguna manera. Així ara els he fotut del bloc gros, eh? Sí, sí. I després hi havia els Laietanos, que pràcticament es caracteritzaven perquè ningú cantava. Ningú cantava, no? Aleshores, nosaltres vam començar i fèiem un rock anglosaxó, d'una clara influència anglosaxona, tota la meva generació, eh? Vull dir, l'Adrià Puntí, el Sopa, etc. No? I normalment la primera pregunta que ens feien a les entrevistes, que tu no ens l'has fet avui, era... Disculpa. No, era per què canteu en català? Home, això no t'ho preguntaré, això. Perquè ens la feien. Quina ràbia. Ens la feia tothom. Perquè no era gens normal cantar en català. Vale? Aleshores, d'aquí va sortir, jo crec que per aquesta raó, bàsicament va sortir l'expressió rock català. Ja. Perquè és que estan tan sonats que canten en català. Una mica això, era... Ho dic en broma, però no és tan broma, eh? No, sí. Aleshores, jo penso que ve bastant d'aquí, no? I després, vivim en un país que també és molt, com ho diria, avorrit i molt monotemàtic, amb les modes, sobretot, i amb les corrents. És a dir, l'època de la nova cançó, doncs tots havíem de fer nova cançó, i després l'època dels Laietanos tot era ja rock. Que em sembla molt bé, jo era el primer fan d'ells, encara sóc molt fan de molts grups d'aquella època, i la Dharma encara, que potser eren els menys Laietanos de tots, perquè són d'aquesta generació que, escolta, encara l'altre dia vaig estar amb ells i me'ls estimo moltíssim, i penso i els admiro moltíssim. L'any que ve concert, per ser important, de la Dharma. Sí, sí, al Palau Sant Jordi jo hi aniré segur. Perquè... A cantar, també? No, aniré a veure-ho, com a fan. Saltar una mica? Jo havia anat, expressament, a Canet, a veure la Dharma, als festivals de Canet d'aquella època, sí. Havia anat, i el Jordi Soleil em havia convidat a dalt l'escenari a veure-ho. Imagina't, vull dir que soc molt fan de la Dharma. Aleshores, jo sempre dic que soc molt, molt monotemàtic. I, per exemple, a l'època del rock català semblava que tots havíem de fer aquest rock setantero una mica que fèiem. I després va venir altres corrents, més tranquils, més... Jo què sé, sembla que hàgim de fer sempre tot el mateix. Ara, afortunadament, ja crec que s'ha trencat bastant, això. I això, jo n'estic molt content. Mm. Jo t'ho dic, vist des de fora,
perquè no estic molt a dins, però veig que hi ha molts estils, hi ha gent que fa coses molt electròniques, gent que fa bandes d'un rock una mica, jo què sé, la línia Muse, la línia coses d'aquestes que estan molt bé, o Killers i aquestes coses. Hi ha bandes que fan més coses més potser més tranquil·les, més, jo què sé, més properes. Jo crec que ara, afortunadament, ja no anem tots... Si no, estem tenint molt avorrit, perquè sortíem l'època, i me'n recordo que l'època nostra, doncs, hi havia molts grups que deies claríssimament estan intentant el que fem nosaltres, o fan el Sopa, o fan els Pets, o el que sigui. Crec que hi ha tot el ventall com hi ha tots els països del món, no? Jo vull afegir una cosa, amb això el Pep té tota la raó. Després, altra cosa és el que recolzen els mitjans. Perquè aquí sí que tenim un, crec que tenim un problema, i és que a nivell de mitjans sempre anem com amb blocs. Ara és el moment de la música folk, per exemple. Pues tot és folk i el que no sigui folk queda fora. Sí. Ara és el moment del mestissatge, ara és el moment dels grups amb trompetes o més de llons, ara és el moment de tal. Llavors amb això crec que tenim un problema, perquè hi ha molts estils i moltes barreges, tal com ha dit el Pep, però sí que a nivell de mitjans, de vegades, a no ser que estiguis a la onda d'aquell moment, quedes fora. Ja sabem qui és el culpable. Com nosaltres. Nosaltres no, per sort, nosaltres toquem tots els estils. Nosaltres sí que toquem tots els estils. Però sí que és veritat que les ràdios, en general, ara doncs, aposten potser per un so més urbà, a part de la música així tipus Doctor Prats, Bulls, etc., que són així de festa major, de festes, no? Però sí que és veritat que ara el rock ha desaparegut de les emissores de ràdio. No sé tu, que ets un gran, a part de rock FM, vull dir, no pots escoltar rock a les emissores ara. És que jo escolto, malauradament, escolto poc la ràdio musical, perquè, saps què, sempre, perquè a mi m'agrada molt escollir la cançó, yeah. M'explico? Sí. I això que està molt bé, perquè descobreixes coses noves, però prefereixo fer-ho jo i ja tinc altres sistemes, diguem-ne, per escollir. Però tot això que deies, ara parlaves de rock FM, a vegades una emissora que escolto i penso que encara em posen. Sí. El que passa és que hi ha altres emissores que costa més sentir potser un rock al viejo sense. Però bueno, no vol dir que sigui dolent, això tampoc. No ho sé, m'entens? Sí. Okay, com ho veus? No, dic, si t'agrada escollir les cançons, estaràs molt content amb Spotify llavors, no? No, perquè tinc els discos. Costa molt trobar unes cançons a Spotify. Costa molt trobar-les. Per exemple, tinc l'aplicació de l'Spotify al cotxe, sí. I costa molt escollir. I acabo posant amb el mòbil, disparant jo el que, sí, que tinc jo a les meves llistes, i tinc el que a mi m'agrada. Has de posar, per exemple, la ràdio d'un artista i et sonaran artistes aleatoris que tinguin relació amb aquell tipus de música. Això és la manera de descobrir-ho. Ah. Has de fer això. És que jo jo sóc de la... M'agrada comprar vinils, m'agrada comprar CDs també, sí. M'agrada tenir-ho ordenat, també els tinc el meu MP3 i els tinc el meu ordinador ordenats, tinc la meva discoteca, ho tinc tot el que vull i els tinc per ordre abecedari, d'any de publicació, de títol, de color de la portada, si els ordeno, i és el meu món i escollo això. I quan el veus deus estar orgullós de tenir tot això, perquè vamos, ha de ser venir a casa teva a veure tot això, per un amant de la música ha de ser posar-se la pell de gallina, pràcticament. No, tots em diuen el mateix, la pasta que t'has estat aquí. Això és el que diu tothom. A mi m'ho deien amb els DVDs que em comprava de pel·lícules i tal, i em deien els diners que t'has gastat amb això. Dic, bueno, però escolta, vull dir, sí, fa molta ràbia la gent, bueno, en fi. Escolta, parlem de la gira. El dia 23 esteu a les Trenes de Girona, que està tot exaurit, per tant, la gent... Vull dir, tenia ganes, no?, de tornar a poder escoltar les cançons de Sau en directe. No sé com ho esteu vivint, això, els dies previs. Home, doncs molt contents. La veritat és que després d'haver tret aquest disc, doncs la resposta ha sigut molt bona. Les entrades de l'estrena es van exaurir ara fa uns dies. Però hi ha una altra oportunitat, que és el dia 28 d'abril estem al Palau de la Música. Encara queden entrades, si voleu venir, us esperem allà. I, a més, durant aquest any farem alguns concerts més, que a poc a poc anirem anunciant, perquè alguns no es poden anunciar encara perquè formen part de festivals o de festes majors i s'ha d'esperar que ho anunciïn ells. Però ara el concert és el del Palau de la Música, 28 d'abril, que serà un concert especial, perquè qualsevol concert del Palau crec que és especial, i ens fa molta il·lusió perquè, a més, és la presentació a Barcelona, i ens fa molta il·lusió, la veritat. Escolta, per triar les cançons del set list, perquè clar, Sau té moltes cançons, Sau 30 té aquestes últimes del disc, però la carrera de Sau té
moltes cançons, centenars de cançons. Com tries? Com ho fas per triar? Perquè el concert, què durarà? 2 hores o què? Amb el grup ho fem d'una manera molt democràtica, i jo les escullo i ells estan d'acord. Vale. Tu estàs d'acord amb la seva tria o què? Jo estic molt d'acord amb la seva tria, sí. De fet, no puc dir que no, vull dir que estic molt d'acord. Has pogut triar-ne alguna, per això, o no? Sí, ara sí, sí. He de dir que sí, sí, sí. Has deixat triar alguna. És broma, és broma, ja, eh? Ja, m'imagino, sí que ets molt d'una broma. No, però el que passa és que sí que... A veure, no perquè jo m'imposi, sinó perquè des de sempre és una, com, bueno, és una mica, ha sigut el meu rol, no? I, a més, amb la consciència de que quedaràs malament sempre. Perquè això m'ha passat durant ja molts anys, que tu fas un setlist i dius, val, posem aquestes, i acabes el concert, i els ha agradat molt, o no, jo què sé, i ve algú i diu, ostres, m'ha agradat molt, però per què no heu fet aquella? I dius, hosti, té raó, eh? Sí. I la fas, la poses en el concert del següent. Sí. I quan acabes el concert dius, ara sí. I ve una persona i diu, no, i per què no heu fet aquella altra? Dius, collons, si és la que hem tret. Saps que... Bueno, però no la treguis, doncs. Ja. No. Un concert de 10 hores. I no es pot fer? Bueno, no sé si els cossos estan parats. Si el boss em fa de 3 hores i mitja, Pep, tu pots fer un concert de 3 hores. Bueno, ja quasi els fem de 3 hores, eh? Vale. Ja fem 2 hores i mitja els hem fet moltes vegades. Vale. El que passa que... o sigui, mai quedarem, perquè a més després, és clar, després hi ha cançons a vegades inclús de la banda del bar que et demanen perquè no feu aquella, o cançons que he fet jo, per exemple, la tia em va dir, podries fer-ne, jo que sé, la tia en un concert m'ha dit, podríeu fer-ho si no fas per tu, ja sé que no és de Sau, però jo què sé, sempre no acabes mai, clar, jo crec que, no sé, porto 24 o 25 discos de cançons originals de la meva vida escrites per mi. Sí. Clar, és impossible. I sempre tothom té la seva cançó, no? Aquella cançó que és especial de Sau o de la teva trajectòria en solitari, clar, dius, hòstia, per què no toqueu aquella que per mi és molt especial? Però clar, sí. Vull dir, al final has de fer uns temes i, escolta, mira, si no hi surt, te l'escoltes en Spotify mateix. Sí, de fet, he de dir que una de les cançons especials per mi de Sau... La fem en aquesta gira, però no puc dir quina és, perquè clar, llavors estaria desballant, però vull dir que sí que deixa triar, sí que deixa triar. Tu no deus tenir cançó preferida de Sau? Sí, tens, jo, sí, vaig per tu. No, aquesta? En sèrio, no? Sí, home, m'agrada. Sí, penso... Home, sí, home, és molt maca, eh? Però... Està però... Sí, home, sí que està bé. A mi m'agrada més el tren de mitjanit, t'he de dir. Ah, no, a mi el tren de mitjanit... No. A mi amb un àngel. Bueno, vaig per tu també, però és que s'ha posat tant ja, és tan típica que... Jo crec que t'està fent broma, encara no ho explico. Ah, va, per favor, que la deus estar... No. Jo penso, home, ja que et deia, el diumenge a la tarda a casa... Com ho creia. Té credibilitat aquest home. El diumenge a la tarda no em poso a casa a tocar el vaig per tu. El que passa és que quan estàs a l'escenari sí que mola molt, perquè veus la... Si començava una cançó i veure la gent que... Foten els ulls els hi brillen i tot allò, doncs, ostres, penso que és collonut, no? Això de les cançons també va a èpoques, eh? Hi ha èpoques que t'agrada més una. Una cançó que, per exemple, a mi m'agrada molt, però no sé si la farem. Sí que la farem. I quina és? A mi m'agrada molt, a mi personalment, eh? M'agrada molt una cançó que es diu Tu em sents el meu foc. Sí. Sobretot perquè parla d'un matxero que vaig perdre. Ah, sí? No ho sabia. He descobert una cosa nova avui. Espero que no el tingui el piròman de Això no es pot salvar, que cremin els boscos. Espero que no... Que estan, no... estan al mateix disco, ves que no tingui relació. Sí, no, perdona, bromes a part. No, n'hi ha moltes que li agraden i que m'agraden i que em sento molt... Són molt gustoses. M'agrada molt, ara parlant seriosament i no repetiré... És possible, seriosament, sí. La cançó de la noia a l'altre cantó del barri és una de les meves cançons preferides. És preciosa aquesta cançó. Moltes gràcies. La tocaràs, també. La farem, aquesta. Ai, que bé, per favor. Tu vés fent preguntes que t'acabarem dient tot el repertori, perquè ja en portem dues. Quantes n'hi ha de cançons? Sembla que fem 22 o 23. Podeu arribar fins a 25, que és més rodonet. Sense problema, sí. Pep, 25 és més. Sí, fem... Però fem... 24 heu de fer, que 24 anys heu trigat a tornar... Sí, però saps què passa? Això és mal negoci, perquè l'any que ve no hauríem de fer 25. Bueno, per això. No, vull dir que... No, això també... Mirem que el concert dugui unes 2 hores. Aproximadament minut amunt, minut avall. Ja. També depèn del que t'enrotlles, sobretot els concerts. Hi ha concerts que t'enrotlles molt i xerres molt, però el temps de música sempre sol ser el mateix. I calculem que al voltant el concert duri unes 2 hores, aproximadament. I és possible que tu no t'enrotllis en un concert? No. És possible que hi hagi més moments de Pep Sala xerrant que no pas que arribi a sonar música, això, no? Això, diré una cosa que en Neil Young,
li va passar una vegada en un concert que estava parlant i presentant una cançó i un del públic el van fotre, ja, que sempre hi ha gent trempada, li va dir, calla i toca, i es va dir, no pateixis, que sempre toco més que no pas que tal. Vull dir que com més parli, sí, més tocaré. Vale, vale. Molt bé, escolteu, res, ha estat un plaer parlar amb vosaltres dos, estaríem hores i hores, perquè aquest home és un pou de saviesa musical, i tu I també... Escolto, tu i jo escolto, i escolto. I tu també escoltes, sí. No, però en Jonathan també canta molt de música. Però bé, bueno, moltes gràcies, concert del dia 23, després estareu també al Palau. La música el 28. El 28 també. I encara que tenen entrades, encara les podeu comprar per tornar a veure i a viure altre cop en directe les cançons de Sau, que això serà, en fi, per als que vam viure els 80 i els 90 tan intensament amb les vostres cançons, doncs segur que serà tot un espectacle. El disc va sortir al febrer, deixa'm preguntar-vos, des de la sortida fins ara, ja heu tingut feedback de la gent, gent que us ha vingut i us ha dit quines coses boniques sí, us han dit? Bueno, ens han dit que agrada molt, hi ha cançons... El disc sol agradava bastant, hi ha una cançó, per exemple, que vam fer un videoclip ara molt divertit, que es diu, potser és allò que en diuen Fer-se Gran, sí. Que hi hem fet un videoclip molt divertit que representa un casal d'avis, com qui diu, i és, la cançó ja té el seu sentit de l'humor. O, per exemple, Deixa el teu cos ballar, sí. Que vam fer un altre videoclip amb l'Amanya, que es fa molt gran l'Amanya, és una, l'admiro i una gran amiga, i hem rebut bastantes, molt bones crítiques, diguem-ne, no? I a més, durant un barri, com va sortir els primers dies, una primera setmana o 15 dies, va ser dels discos més venuts de tot Espanya, físicament. Hòstia, això passa, eh? Sí, que s'ha venut molt bé. És poc habitual que un disc en català s'arribi a colar les llistes, per tant, senyal que hi havia ganes, no?, de tornar aquell esperit de la música dels anys 80-90, que aquell, en fi... Sí, i a més, perquè el Pep, que sempre pensa coses i tal, va fer un experiment que va sortir molt bé, que és un experiment amb Condis, que l'explicarà que això ha fet, que per això ha fet que sigui un dels discos més venuts, també. Ah, perquè jo vaig trobar un disc vostre, m'estava pagant allà en el súper i vaig veure un disc de Sau. Sí, perquè el gran problema que tenim els músics és que no hi ha botigues de discos. Cert, sí. Doncs vam arribar a un acord amb la gent de Condis, que a més estem col·laborant amb altres coses, i ells tenen el disc físic amb exclusiva i el venen als supermercats Condis. Està molt bé, perquè estàs allà a la caixa i dius, hòstia, el disc, comprem-lo. Clar, no, i a més tens botigues per vendre el disc, sí, no? Sí, sí. Que el problema que hi ha és que no hi ha botigues per vendre discos. I aleshores, jo, a l'època de Sau, que sempre ens feien aquella broma, on podem trobar el vostre disc? Sí. Jo sempre deia, qualsevol carnisseria. Doncs ho hem... Ara és veritat. Ara és veritat. Molt bé, en vinil el trobarem o no? No està en vinil. No l'hem fet en vinil. Per què? Perquè fabricar un disc en vinil et tarda mig any a entregar-te'l. I ja estava passat de moda, saps? Home! No, de veritat, que ho volíem fer perquè a més no ho hem fet mai nosaltres. Clar. I teníem ganes, eh? Però no ho hem pogut fer per això, perquè el temps d'entrega és que no té sentit que surti mig any més tard en vinil, saps què vull dir? Però bueno, jo el que volia dir és donar les gràcies per la feina que feu per la música d'aquest país, donar les gràcies, torno a parlar seriosament, però que no m'ho tingueu en compte, perquè penso que feu una feina extraordinària, extra per part de mare i ordinària per part de pare. Se'n va i tot, és que se'n va i tot el Jonathan, perquè és que aquest home és que... Que parlaria en sèrio, però no, tampoc. És que no pot, és impossible. Donin ja un xou a la ràdio, ja. Bueno, escolteu, moltes gràcies a tots dos, que tingueu un bon dia. Merci, que vagi bé. Gràcies. Adéu.